avisades i que les deliberacions del tribunal s'ancorin únicament sobre fets provats. Reclamem diligència i transparència. Considerem que actualment i per determinades actuacions judicials contràries a la llibertat d'expressió i d'organització, els que ho facilitin i oferim el compromís a tots els dos sindicats per treballar-hi en un espai ampli que té el país i estan inscrites en un marc de convivència democràtica. Com a persona, la teva feina...